Hola a todos y a todas, benvinguts a un nou vídeo Portal Raig 280. Antes de empezar os he de decir que, como este vídeo es muy especial, os he habilitado subtítulos en castellano. Bé, aquest és el vídeo que en ocasions anteriors, com en l'últim vídeo que ja vaig penjar fa un parell de setmanes, o a l'entrevista que em va fer en Carlos, que per cert, si algú no l'ha vist us la deixo a la descripció, us vaig parlar que us portaria. I era un vídeo explicant més a fons com funciona la pàgina web cezo.org, que és la que jo vaig fer servir la que em va estar ajudant a fer la Vende Globe. Llavors, comencem. Què és el cezo.org? Bé, és una pàgina web que està enfocada 100% en el Virtual Regatta Offshore, ¿vale? Llavors, el que et fa és, et doi una ruta, tu selecciones la regata que estàs fent, la configuració de vela que portes, etc. i ell et diu la millor ruta per fer sabent les polars del barco, vale? O sigui, la velocitat que va en cada rumb, i la meteorologia dels següents dies. Et diu la millor ruta per on anar i tal. I la veritat és que, la vaig estar provant a la Vende Globe i m'ha anat molt, molt bé. Llavors, jo crec que el Cezo és aquella pàgina web que et pot fer donar aquell plus per aconseguir entrar a les posicions davanteres, fer un top 10.000, un top 5.000, i sobretot guanyar els amics i de veritat tenir opcions a guanyar, ja que hi ha gent molt top que el fa servir i és una locura el rendiment que li arriben a treure. Llavors, avui us ensenyaré dues maneres de planificar una regata amb el Cezo, ja sigui més a curt termini o més a llarg termini, depenent de la disponibilitat que tenim al dia i tal. Ja ho veurem més endavant. I finalment posarem bé el raig a la Tara Ocean, que fins ara l'he estat portant jo de manera tradicional, així, seguint una mica l'instint, mirant la meteo jo, però no he estat fent servir el Cezo. I que esteu preparats? Vinga, som-hi. Per altra banda, us dec una explicació ja que portava aquí un parell de setmanetes desaparegut de YouTube. I és que, bé, li volia donar un plus en els meus vídeos i posar la càmera. I, he tingut problemes amb el programa, ja que em donava molt de lag i tal. Però, ja ho he solucionat, ja va bé. Aquest programa ja ho estic gravant amb l'enregistrador nou. I el següent ja serà amb càmera, si tot va bé. Llavors, el primer que hem de fer pel Cezo és saber a quina posició estem. Llavors, el que hem de fer és cliquem sobre la nostra embarcació i un cop aquí, si tenim encara el menú antic perquè no s'ha actualitzat i tal, aquí baix us sortirà la direcció on aneu i tal i unes fletxetes. Doncs bé, heu d'anar a la fletxeta, a la rotoneta de més a la dreta, clicant la fletxeta a la dreta i quan arribeu allà us posarà la posició. Si no, per la gent que ja s'us ha actualitzat, com és el meu cas, cliquem sobre el vaixell i ens sortirà la imatge 3D. Llavors, aquí baix, com podeu veure, ens surt que la nostra posició és 50 graus sud, 41 minuts 9 segons, 85 graus oest, 37 minuts 1 segon. Un cop tenim això, anem en el cercador i busquem cezo.org. Un cop aquí se'ns obre el menú principal de Cezo. Llavors, cliquem a la pestanya aquesta i podem triar quina regata. Aquí surten només les regates que estan vigents. Llavors, triem en aquest cas Tara Ocean 3 i li donem a Go. Ara aquí se'ns obre un mapa on l'embarcació està al port de sortida i et dona directament la ruta per arribar al port d'arribada. Llavors, el primer que haurem de fer serà clicar al botó dret i aquí triar la configuració de veles que portem. En aquest cas, jo porto només código 0. Llavors s'actualitza i, com veieu, la ruta ha canviat lleugerament. Però bé, ara en el Tara Ocean aquest no volem anar directament al port d'arribada. Per què? Perquè tenim un circuit de boies, està composat per tres balises, una que es troba a les Illes de Pasqua i les altres dues que són aquestes, i finalment haurem d'anar a l'arribada. Llavors fem clic al botó dret i diem que volem anar a les Illes de Pasqua. Com veieu, la Illa de Pasqua està una mica lluny i bé, ja ens trobem en camí. Com veieu, aquests són els barcos del Virtual Regatta a l'hora actual. Així, quan li fem més zoom, podrem veure si anem més per davant o anem molt per darrere del cap de flota i tal. Llavors, un cop tenim fet això, el que hem de fer és posar les coordenades. Llavors, tornem al Virtual Regatta i mirem 50, 41, 9. Escrivim.
50, 41, aquí un 9. 9. Llavors, mirem aquí, 85, 37, 1. Ens posem 85, 37, 37 i aquí 1. Li donem a Go. Com veieu, ara aquí, bueno, s'està carregant, però ara s'actualitzarà la posició. Vale, com heu vist, s'ha actualitzat la posició i, bueno, portem tot això fet de regata. I com veieu aquí estem en el mig de que us deia del pelotón dels barcos. Llavors, hi ha dues maneres d'enfocar el CESO. La primera manera és quan tenim el passe VIP, vale? Que llavors podem planificar molts punts, vale? Molts waypoints, i llavors anem seguint tots els punts, bueno, la màxima quantitat de punts possible, i que si no ho dic malament, crec que podem fer 9, i clar, llavors ens donaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Veus? I ens aniríem a parar. Ara mateix estic gravant a les 9 i ens aniríem a parar a les 11:40. Per tant, ja són aquestes 2 horetes. I bé, llavors, amb això, si vols guanyar una regata, el que has de fer és anar seguint tots els puntets i anar-ho mirant cada 3 horetes o així, però clar, això és un pal. Llavors, el que fem, si no, és, veieu aquí, tenim una línia verda, una línia vermella, i si ens allunyem més, veiem que tenim també una línia blava. Vale? La línia verda és la ruta que faríem seguint si naveguem al 105 amb el candau tancat. El vermell seria la ruta que faríem navegant al 330. El mateix que seria començar al 105 però amb el candau obert. I el blau la veritat és que no sé què és. Bueno, llavors el que podem fer és en una ruta així tan recta com aquesta és mirar algun punt així com d'inflexió. Vale? En aquest cas, diem, ostres, aquí en aquest punt, que són a veure, les 2:40 de la matinada, l'hem de posar al 100. I aquí, a les 3, al 105. I com veiem, continua recte. Si no poguéssim, per la raó que fos, mirar-ho aquí o programar-ho perquè tenim més de 2 i tal, però què passa? Quan no tens ni el VIP al joc ni el pack, ni el full pack comprat, només pots programar de 2 en 2. Llavors, aquestes opcions et surt molt rentable. Hi ha cops que és millor aproximar amb el verd i hi ha cops que és millor amb el vermell. En aquest cas veiem que amb el vermell fins les 11:40 surt clavat. Ai, fins les 2:40, perdó. I llavors, doncs anem a fer això. El posarem fins a les 2:40 anant al 320, les 2:40 al 100. Doncs vinga, som-hi. Vale, torna a carregar. I llavors, programem. Vale. Aquí posem les 2:40. Bueno, les 3 li restem 20. Vale? En el 100, perfecte. Ara l'hem de posar el 320, 18, 19, 20. Mira, no anàvem tan malament. I a partir d'allà, què hem dit? Que a partir de les 2:40, és aquí, no? Sí, a les 3 al 105 i un altre cop sense el candau perquè, com veiem, continua molt recte. Vale. Llavors, anem aquí, i poso això gran, i a les 3 el posem, a les 3 el posem al 105, 1, 2, 3, 4, 5, i amb això obert. I ens quedaria feta la ruta fins demà al matí. Jo, com vaig dir a l'entrevista que em va fer el Carlos, que per cert, us torno a repetir, que us deixo l'enllaç a la descripció, jo miro el vaixell uns 2-3 cops al dia. Mirar-lo menys és bastant arriscat. Com a mínim s'ha de mirar al matí i al vespre. Però bueno, que cadascú té el temps que té i si no pots perquè tens feina o treballs de l'institut, de la universitat, o perquè tens entrenament o el que sigui, que no passa res. Com a mínim s'ha de mirar quan t'aixeques i quan te'n vas a dormir perquè la nit és un llarg període de temps que no t'ho pots mirar i la veritat és que fa bastanta mandreta aixecar-te per la nit, no? Però bueno, i bé, això seria tot.
Deixeu un super like si us ha agradat el vídeo i subscriviu-vos al canal, que estem creixent, cada cop som més. Ja us dic, d'aquí poquet, nou vídeo si pot ser amb càmera ja, i bé, es venen noves sèries que jo crec que estaran molt bé. Vinga, ens veiem. Adeu!